sich das Fischlein wand, solang dem Wasser hell, so dacht ich, nicht gebricht, so fängt die Forelle mit Què tal, com seinem estem? Benvingudes i benvinguts a la 14a edició del Premi BBVA de Música de Cambra Montserrat Alavedra, que porta el nom de la soprano terrassenca. Sabeu que aquest premi se celebra de manera bienal, bé, aquest any bienal i una mica més, no cal que us expliqui per què, perquè de fet serà bastant el protagonista a la Covid-19, ja ho veureu al llarg de tota la gala que us hem preparat. Montserrat Alavedra, aquesta soprano lírica de Terrassa que va trencar motlles a la seva època, que va voltar pel món i, tal com va dir, deia al New York Times, amb una veu pura, amb un gran talent i amb una sensibilitat musical i un temperament brillant. Deixeu-me que em presenti perquè em veureu molta estona. Soc la periodista Clara Sánchez Castro, seré la mestressa de cerimònies per tots i totes els que esteu aquí en aquest centre cultural de Terrassa i també per les persones que ens seguiu en directe per streaming des de casa vostra o des d'on sigui a través del canal Terrassa de televisió. Quina alegria fer actes amb persones. Això fa un any enrere ens ho diuen i dius, aquesta noia ha begut alguna cosa. No està gaire bé. Quina alegria fer actes amb persones. És una de les coses que ens ha portat aquesta nova normalitat, com us deia, de la Covid-19, que tant ha afectat els periodistes que fem esdeveniments com jo i els músics, que jo també sóc músic, les dues coses. Mare meva! Què ens ha passat aquest temps? Doncs mireu, a mi m'enllaunen, com faig coses, em tanquen. Ara faig televisió sempre, abans feia coses amb persones i en el millor dels casos tinc algun convidat o convidada i puc interactuar. Però us he trobat tant a faltar, el públic. El públic sou el ritme d'una partitura. Sou allò que doneu el retorn, amb les mirades, sobretot. Us diria els somriures, ara els somriures els veig a través dels ulls, em costa més, però també us veig. Aquesta cosa que es troba tant a faltar i que avui estic molt contenta. Però avui aquí passaran dues coses raríssimes en aquest context de nova normalitat. Per què? Perquè tenim públic i música en directe. Això és un luxe asiàtic. Hauríeu d'aixecar-vos i fer la onada. Això no passa mai! Com us deia, el coronavirus, ara reiem, però no sé si riure o plorar, perquè ha arrasat el sector de la música, sobretot de la música en viu. La Federació Nacional és Música, buscant dades per presentar avui, vaig trobar aquesta federació que engloba les principals associacions i agents de la indústria musical espanyola, xifren en més de 1.200 milions d'euros de pèrdues aquest últim any, que ara ha fet un any just que ens van confinar. I la música clàssica, evidentment, no se n'escapa, també està dintre d'aquesta saga. És per això que és tan important que es convoquin premis com el Montserrat Alavedra i que entitats com la Fundació Antigues Caixes Catalanes i BBVA continuen apostant per la cultura i per la música i que en aquest camí els acompanyin associacions com els Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa i de Catalunya, que tant estimen i tant lluiten per aquesta professió que per mi és la més bonica del món. Comencem i ho fem amb música, com ha de ser. Us demano un fort aplaudiment pels guanyadors del darrer Premi Montserrat Alavedra l'any 2018, el Cosmos Quartet. Aquí els tenim, formats per els violinistes Helena Satué Cuixart i Bernat Prat Sabater, la Lara Fernández Ponce a la viola i l'Oriol Prat Sabater al violoncel. Ens interpretaran el segon moviment del quartet de Ravel. Endavant, quan vulgueu.
Bernat Prat, com estem? Bé, i vosaltres? Nosaltres, després d'escoltar-vos, escolta'm, no sé com esteu vosaltres. Bé, no? Home, avui que tenim públic que es noti, No em feu el buit, sisplau. Quan us dic alguna cosa, feu el favor de no ignorar-me, perquè no ho podeu fer, us he trobat molt a faltar. Bernat, què ha suposat per vosaltres com a grup, o què va suposar, vaja, guanyar el Premi a Montserrat Alavera 2018? Bé, doncs la veritat és que ens sentim molt afortunats d'haver sigut premiats en la darrera edició, perquè ha sigut un premi molt important en la nostra carrera. És un premi atípic perquè, a més d'una dotació econòmica que sempre és benvinguda, ve donada en concerts en llocs molt importants del país, i el fet d'haver tingut aquests concerts ens ha fet créixer molt com a grup, ens ha ajudat a consolidar la nostra carrera i a seguir el camí aquest del que és per un grup de cambra. O sigui, el fet que en el fons ens hem adonat que al final és molt important tenir l'oportunitat de tocar en aquests llocs per poder créixer com a grup, i el premi ens ha donat aquesta oportunitat i estem molt agraïts. I després fa un any va arribar la pandèmia, perquè clar, això no estava escrit enlloc. Ningú tenia previst que passés el que ens va passar. Com us ha afectat com a grup aquest darrer any? Bé, doncs la veritat, a veure, el primer confinament ara fa un any, la veritat és que ens va afectar com a tothom, i la veritat és que mai havíem estat, des que vam començar, tant de temps sense tocar junts. Llavors, si no recordo malament, al juliol ja vam poder tornar-nos a veure i va ser una experiència molt emocionant. I per sort, a partir del juliol, des que es va poder tornar a fer concerts amb les noves, evidentment, restriccions, hem pogut anar tocant, anar fent concerts, i també ens sentim afortunats de des de l'estiu poder seguir tenint activitat dins de les dificultats que hi ha. Ja ho pots dir ben alt, dins les dificultats que hi ha. Doncs us felicito per aquesta interpretació i per obrir aquesta edició dels premis. Un altre aplaudiment per ells. Cosmos Quartet, moltes gràcies. Moltes gràcies, i ara coneixerem una mica més els finalistes d'aquest any. Se'ns han presentat en aquesta edició dels premis 7 grups, 4 quartets i 3 trios, i com us deia, ara coneixerem una mica més els finalistes, sentirem un bocinet de la interpretació que van fer el diumenge passat a la final, i també ens explicaran com han viscut aquest darrer any, com els ha afectat aquesta pandèmia mundial a la seva carrera musical. I comencem pel Tempus Trio, un trio clàssic de piano, violí i violoncel, format per Ricard Rovirosa Cabré, Maria Tió Garcia i Ferran Verdolet Rifà. Hem tingut moltíssim temps per llegir repertori, per fer grup, ja que normalment estem els tres viatjant i hem estat durant tot aquest temps de confinament, diguéssim, junts i tocant moltíssim.
La veritat és que tenim la sort que aquest any estem fent un màster a Salzburg i això ens ha donat l'oportunitat de poder viatjar i poder mantenir, com que és una cosa molt concreta, doncs hem pogut mantenir alguns d'aquests concerts, però la veritat és que molts dels concerts que teníem previstos han estat cancel·lats aquest any. Jo sempre penso, quan veig a les persones que giren els fulls al pianista, que és una de les professions més estressants que hi ha. Jo quan ho feia estava malalta 3 dies i cada cop que veig el vídeo penso, i sí, és una feina estressant. Us presentem l'altre finalista, el quartet Atenea, format pels violinistes Andrea Santiago Carrillo i Bernat Santacana Herbada, Gil Sisquella Onsing al violó i Àlex Olmedo Duinsleger al violoncel. Són joveníssims, però tenen les idees molt clares. Ara els escoltareu tocar i parlar. Evidentment, la pandèmia ens ha afectat a tots, però al sector artístic, musical, en aquest cas, hem hagut de cancel·lar diverses actuacions, s'han cancel·lat diversos festivals, però oportunitats com el Premi a Montserrat Alavedra ens ajuda a seguir endavant amb el projecte i amb il·lusió, i sí, a veure si passa tot aquest mal trauma. La pandèmia posa en evidència la manca de suport públic i institucional a les activitats musicals i culturals en general, però crec que és una mancança que no només és fruit d'aquesta pandèmia, sinó que és una mancança estructural que s'hauria de revertir i igualar-se a les ajudes públiques que hi ha aquí a la que hi ha altres països europeus del nostre entorn immediat, com poden ser França, Alemanya, Suïssa o Àustria.
i diuen les coses que s'han de dir. I els darrers finalistes són un trio a cavall entre Barcelona i París. El trio Da Vinci es van presentar l'any 2018 a la darrera edició dels premis i van quedar segons, i estan format per Maria Florea, Marion Platero i Àlex Ramírez. A ells les restriccions de mobilitat provocades per la pandèmia, com us podeu imaginar, els han fet anar força de corcoll. Ha sigut molt complicat, si tenia en compte que la Marín viu a París, hem estat parats sense poder ja pràcticament 6 mesos. I a més ara cada vegada que fem viatges, les PCRs, sempre és complicat, els permisos, clar, és molt més difícil ara. Aviam, hi ha oportunitats, sí, però realment la cosa està molt més complicada ara mateix, perquè hem de comptar que hi ha molts programadors que estan intentant reubicar molts concerts de la temporada passada, amb la qual això vol dir que aquest any hi ha moltes menys oportunitats de tocar. No només això, sinó que ara per la crisi hi ha temporades de concert que estan desapareixent. Ho heu vist, no? Quins finalistes que tenim. I ja veieu que anem aprofitant també perquè ens expliquin, no? El seu dia a dia i com els ha afectat aquesta pandèmia que ens ha canviat la vida a tots i a totes, i no la podem passar per alt, sinó que vam pensar que era molt interessant que a banda de sentir-los tocar també ens expliquessin quines inquietuds i com han viscut i com viuen aquests temps complicats. Jo us ho deia que no m'agradaria estar a la pell del jurat, un jurat format per persones de reconegut prestigi del panorama musical català, presidit una altra vegada per Jordi Casals, i també hi ha hagut en el jurat Albert Guinovart, pianista i compositor, Laura Ruiz Ferreras, clarinetista, Lluís Heras, violoncel·lista, i l'Anna Puig, violista. I tenim una foto, em sembla, del jurat bastant divertida, perquè veieu que no fan cara de patiment, Cada que no volia estar a la pell del jurat, jo crec que es veu pels ulls, allò que deia que no es veu el somriure pels ulls, jo crec que s'ho van passar bastant bé. Fins i tot el secretari del jurat, l'Antoni Amorós, que jo demano que pugi a l'escenari, un aplaudiment. Senyor Amorós, ja pot pujar i col·locar-se al faristol. Senyor Amorós, que no queda massa bé dir-ho, però és el senyor dels sobres. Avui dia això dels sobres no està massa de moda. Però nosaltres estem contents que públicament ens entregarà 2 sobres que són molt importants. Va ser complicat aquest any, una vegada més? Bon vespre. Bon vespre. Sí, esclar, va ser complicat, i tant que va ser complicat. Va ser complicat no només perquè el nivell era molt alt, però és que sempre és molt alt. I els 7 grups participants eren uns grans, dignes concursants. Va ser complicat. La selecció dels finalistes va ser molt complicat.
ja ho heu vist, Sí, ja ho heu sí. vist, les interpretacions. Llavors, bé, aquí la tasca del jurat és discernir aquesta comunió d'individualitats que pot configurar i conformar un grup de cambra. Ja, es pot treure la mascareta, si vol, senyor Amorós. No cal, gràcies. El que deia que el context de pandèmia que tenim, amb tot el que ens han explicat també en els diferents grups, com han baixat també, com han sigut cancel·lats molts cicles de concerts, com els hi han baixat també els concerts, tot plegat. No sé si ha fet que arribessin amb una pressió extra aquest any al concurs o al contrari, ha sigut per ells un revulsiu de dir, ostres, que bé, tenim un lloc on ens podem... Sí, perquè en aquest entorn advers, perquè hi he estat, òbviament han estat un temps confinats treballant sols, i això és un gran hàndicap, i fins després de l'estiu han tornat a trobar-se, etc. Però, esclar, aquest entorn advers, un premi, un concurs, esdevé una oportunitat de noves actuacions o d'itineraris, concursos, gires. En definitiva és aquest, i per tant és una oportunitat. Pressió, la pressió és el concurs en si, presentar-se. Però hi havia alegria, no? M'han dit que hi havia molt bon ambient, aquesta alegria que es notava, de dir que bé, no? Moltes ganes de tocar, moltes ganes. M'ensenya els 2 sobres perquè vegin que... Molt bé. Ara els deixo aquí al faristol, que els vindré a buscar. Això és tot això del protocol Covid, que no us ho dic, les persones que parlen pugen per aquesta banda de l'escenari, els músics pujaran per l'altra. Moltes gràcies, senyor Amorós, per tota la feina feta. I ara agafo efectivament els 2 sobres, això és, escolteu. Els sobres, veieu o no? Els deixo sobre el piano, de cua, que no m'equivoqui, segon premi, primer premi. I... mireu, aquesta edició hem innovat, hem pensat, què carai, escolta'm, hem de fer coses noves. Bé, de fer coses noves que ja contemplen les bases d'aquest premi. Ja sabeu que una de les funcions del Premi de Música de Cambra BBVA Montserrat Alavedra és potenciar la música catalana, d'autors i autores catalans, i que és requisit indispensable que hi hagi una peça d'aquests autors dins el seu repertori. Doncs bé, enguany el jurat ha decidit fer un pas més i atorgar una menció especial a la millor interpretació de música catalana. Demano a la directora artística del Premi, la Rosa Rivera, Rosa, que pugi a l'escenari per anunciar qui són els guardonats i guardonades. Endavant. Rosa, benvinguda. Gràcies, bon vespre. És el teu moment, el d'obrir el sobre? Bé, un altre sobre, Un altre sobre, exacte. I diu: el jurat del 14è Premi BBVA de Música de Cambra Montserrat Alavedra decideix atorgar una menció a la millor interpretació de música catalana per la seva gran interpretació i encert en la tria de la important obra del catàleg del compositor Robert Gerhard a Tempus Trio. Tempus Trio! Si voleu Podeu pujar pujar a l'escenari, Tempus Trio, per la banda del piano, per aquesta banda d'aquí. Ja podeu venir. Tempus Trio, millor interpretació de música catalana, format pel pianista Ricard Rovirosa Cabré, la violinista Maria Tio Garcia i el violoncel·lista Ferran Verdolet. Us fan entrega. I ara us explico. Mireu. Espereu, la foto us podeu posar aquí davant, hi ha unes marques. Mireu, a davant d'aquests micròfons hi ha una marca. Veieu les marques blanques? 1, 2, 3, aquí, i l'altra una mica enrere, així, amb distància. Molt bé. I si voleu, us podeu treure la mascareta per la fotografia. Esteu en distància a 2 metres cadascú. Espereu. Mireu endavant. Un somriure. És que no estem acostumats a somriure sense mascareta. Vinga. Felicitats, Tempus Trio. Podeu tornar al vostre lloc. Fantàstica interpretació. A més, aquest any és l'any Gerhard, És l'any Gerhard, fa 50 anys de la seva mort, considerat
un dels màxims exponents de la música catalana del segle XX. Per cert, aquesta musiqueta que anem escoltant cada vegada que pugi algú, és del quartet de saxo Què Viert em sembla, que van guanyar el premi l'any 2016. Per tant, els anirem escoltant. Bé, us ho he dit que enguany s'han presentat 7 grups de música de cambra catalans, entre els quals hi ha, us ho he dit abans, crec, 4 quartets i 3 trios, que han suposat un total de 25 músics, dels quals 14 homes i 11 dones. Hi ha quasi paritat. Ara farem una mirada de gènere, que és interessant sempre fer-la, i en el sector de la música també. Quasi paritat, us deia, 56% homes versus 44% dones. I hi ha dones en tots els grups, i en alguns grups hi ha més dones que homes. Aquesta mirada de gènere és necessària fer-la per no aturar-nos aquí. És una excepció el que ha passat en aquest concurs, no aturar-nos perquè les dades d'aquest premi són boníssimes, però el camí cap a la igualtat també en el terreny musical i sobretot l'accés a les dones als llocs on es prenen decisions que canvien coses, escolteu, encara estem molt lluny. Sabeu que trigarem 200 anys, segons el Fòrum de Davos. Cada vegada triguem més, jo no ho entenc. Com ho hem de fer? Mireu, hi ha una associació, no sé si la coneixeu, però és molt interessant, que es diu Clàssiques i Modernes per la Igualtat de Género en la Cultura, que van fent informe juntament amb l'ESGAE, l'Associació d'Autors i Editors. Doncs bé, el setembre de 2020 van fer una mirada a la programació de totes les sales públiques i privades de tot Espanya amb aquesta mirada de gènere, a veure què és el que passava. L'informe es deia «¿Dónde están las mujeres en las artes escénicas?» I us haig de dir que la música clàssica és la que treu pitjor nota de totes, amb igualtat. En prou feines hi havia un 10% de dones en llocs decisius. On eren aquestes dones? Doncs un 9% de compositores, només un 9%, en totes les sales de tot Espanya, i només un 4% de directores musicals en tots els muntatges. Calen més dones a tot arreu i calen més dones també en el terreny de la música clàssica. Ara us les ensenyarem, a elles i també a ells, en acció, entre cabassos de nervis moltíssims, el dia de la semifinal que va ser aquest any el divendres. Això sí, nervis dels bons, dels que anuncien coses bones. Aquí tenim el making of. Som el quartet Vivancos i anem a donar-ho tot i a passar-ho molt bé. Adéu, molta sort. I al final sou vosaltres qui decidiu el diumenge les obres que han de tocar dels 45 minuts. Clar, avui és una obra que escolleixen ells. Demà ja podeu escollir vosaltres Esperem a veure què tal, no? Britten, primer i segon moviment, i el segon moviment de Chopin.
ora al monito adequate. Som el Trio Arch, venia amb moltes ganes i amb ganes de fer un bon treball. Vinci és el segon any que venim, l'altra vegada vam tenir el segon premi i aviam com va aquest any. Podeu aplaudir, Pobres, quins nervis, perquè els agafem quan estan camí de... És que això, escolta'm, és com un examen d'aquells finals forts, I clar, llavors sempre penses aquell dia, ostres, ho podia haver fet millor, totes aquelles coses que et passen pel cap, però la veritat és que el nivell, com heu pogut veure, és altíssim. Perquè la finalitat d'aquest concurs, d'aquest premi, vaja, és fomentar la interpretació musical, estimular la formació dels conjunts nous i oferir, el més important, que ho hem sentit aquí dels guanyadors de l'any passat, noves possibilitats de promoció als músics joves, als estudiants, i ajudar-los a la seva carrera i la seva projecció professional, i més en els temps que corren ara, que és tan important. En aquest camí ens acompanyen les Joventuts Musicals de Catalunya, aportant el pòsit de tota la seva història, de tot el que han fet en aquests anys que han estat i estan encara al servei de la música. Al capdavant hi ha un compositor de prestigi internacional, Premi Reina Sofia de Composició Musical, i nominat, atenció, als Grammy Llatins 2020 com a millor composició de música clàssica contemporània. En Joan Magraner, que és el president de les Joventuts Musicals de Catalunya. Joan, ja pots pujar a l'escenari, ja pots anar cap al faristol. Joan, amb lo jove que ets, dic, uau, que et dominin un Grammy latino, això ho posa ja a la Viquipèdia, que està al dia. Sí, tota una experiència. Bona tarda a tots. Bona tarda. Tu esperaves o no, això del Grammy? No, això és una cosa que sempre ve de sorpresa, però molt benvinguda, clar. Però està bé que en música clàssica s'arribi als Grammys latinos, que sempre que has de ser la Rosalía, no? Dius, bueno, la Rosalía i també, evidentment, la categoria de música clàssica. Joan, hem sentit, més enllà del que hagi pogut afectar en els músics aquest context de pandèmia que patim i també els professionals de la cultura, en quin punt diries que està la música clàssica a Catalunya, tu que et mous tant aquí i a fora, i sobretot els joves talents, com els veus i quina projecció els hi veus? Bé, la veritat és que estem en un moment d'efervescència total, tots ho sabem, els que anem venint aquí amb aquest premi fantàstic, i en una efervescència sostinguda en el temps. Jo diria que, a més, cada vegada amb més qualitat, més joventut i també molt d'atreviment, que és una cosa molt important que a vegades s'oblida, amb moltes propostes molt vives i que a més van enllà d'allò que es diu el cànon. Una cosa que això fa que llavors es mantingui viu per molts anys més, o sigui que és una gran notícia. O sigui, hi ha una bona combinació d'Arseny i Rauxa, que això és molt nostre, no? Totalment. Tu apostes per la Rauxa, veig, no? Per lo que té... Bé, potser la música clàssica portava molts anys no apostant-hi i és una cosa molt important. Una rauxa, però, que és gràcies també, és que és evident, hi ha aquesta efervescència perquè hi ha institucions educatives que fan una molt bona feina, a dalt de tot l'ESMUC, el Liceu i el Taller de Músics, i després premis com aquest que són un impuls realment molt gran. El que passa és que a vegades de tal impuls
has d'anar cap a fora i costa tornar. I potser aquesta pandèmia sí que ha servit perquè el públic en general torni a revaloritzar una mica més el talent de casa, que som un país que genera talent a grans quantitats, i és important no perdre de vista això, que també en puguem gaudir nosaltres d'aquest gran talent, que no se'ns en vagi fora tot. I tant, que sí que us n'aneu a fora, perquè clar, també us tracta més bé, tot val a dir-ho, llavors costa tornar, i llavors aquí també de vegades com a públic, sembla que si tens un cartell amb algú de fora és més important que algú que tens al costat de casa, i ja veieu, aquest home tot el que ha fet. Tinc un sobre per tu, te'l dono estirant, sort que tinc els braços llargs, mira, te'l dono, i ara sabrem quin és el grup guanyador del segon premi d'aquesta 14a edició del Premi de Música de Cambra BBVA Montserrat Alavedra. Endavant. Bé, el jurat del 14è Premi BBVA de Música de Cambra Montserrat Alavedra decideix atorgar el segon premi, consistent en una gira per Catalunya dins de la xarxa de músiques de Joventuts Musicals de Catalunya per la tria d'un repertori molt interessant i valent per una exquisida transversalitat del so, musicalitat i solidesa musical al Quartet Atenea. Quartet Atenea, segon premi. Ja podeu pujar a l'escenari. Per la banda del piano, sisplau, passeu per davant i feu la volta. O si no, podeu pujar per la banda del faristol. Pugeu per aquí. Pugeu. No he dit una cosa, el premi, escolteu, amb tot això us l'heu d'agafar. És un premi selfie? Us l'agafeu aquí? El que posa segon premi no us agafeu el primer. Fantàstic, i ara us poseu a les marques que hi ha aquí davant, que farem la foto. És molt estrany tot plegat, però tranquils, tot ho farem. 3 marques a davant, ho veieu? Les 3 marques i una que queda cap aquí. Molt bé, perfecte. Us podeu treure la mascareta per fer la fotografia, podeu somriure, que maco. Un fort aplaudiment. Quina alegria! Fantàstic. Sí que algú de vosaltres m'agradaria que digués unes paraules des del faristol. Mira, de seguida ja se sap, no comenceu, una mica tu, us faré posar en filera i d'una frase cada un. No? Qui? El Bernat? Parlen els Bernats aquesta tarda, ho heu vist, no? Bernat, vinga, els teus companys t'estan donant suport moral, ja us podeu posar al costat d'en Bernat per donar-li suport. Bernat, si vols et pots treure la mascareta com vulguis per parlar aquí. Què se sent? Us hem vist tocar a la final, què sentiu en aquests moments? Suposo que alegria, però què se sent i què penseu que us aporta aquest segon premi? Doncs estem molt contents d'haver arribat fins aquí, d'haver pogut arribar a la final i de tenir aquest segon premi. És per nosaltres un gran honor i orgull poder tenir aquest guardó, que de fet és el primer cop que ens presentàvem aquí i és de fet un dels primers concursos que fem. Nosaltres som una formació que tot just tenim un parell d'anys, acabem d'acabar l'ESMUC aquest passat curs amb la pandèmia i tot, i llavors per nosaltres és fantàstic poder just ara ja obtenir alguns resultats de la feina feta i esperem poder continuar endavant per un llarg temps i res, que estem molt contents. Que bé, això és arribar i moldre. Doncs vinga, un aplaudiment ben fort. Podeu tornar al vostre lloc. No us deixeu el guardó aquí. I després us entregarem els diplomes. Aquest quartet Atenea format per l'Andrea Santiago, en Bernat Santacana, en Gil Sisquella i l'Àlex Olmedo. Ja sé que teniu moltes ganes de saber qui ha guanyat, perquè ara ens queden 2 finalistes. Els nervis que deuen tenir, no m'agradaria estar a la seva pell. Però abans deixeu-me aturar un momentet. M'aturo un momentet per agrair a totes les persones i entitats que fan possible que aquest premi, una vegada més, sigui una realitat. Això és molt important. Empreses, entitats, en definitiva tots, persones, perquè al darrere de les empreses i de les entitats hi ha persones. Persones compromeses amb la música i amb la cultura, importantíssim, que en temps complicats com aquests, marcats per aquesta crisi sanitària i que també és una crisi econòmica ferotge, continuen apostant
per la música. Els teniu aquí, m'aparto perquè els veieu, aquestes són les persones, empreses i institucions que fan camí amb nosaltres, perquè és un premi aquest també de territori que pretén incentivar però també difondre i donar feina als professionals. Els teniu, com us deia, aquí a la pantalla i jo us demanaria un fort aplaudiment per tots ells i totes elles. I ara hem fet una altra cosa. Mireu, hem substituït els parlaments del final. Sabeu allò que passa sempre abans del premi, després del premi, hi ha uns parlaments. Podeu treure els tamborets, eh? Sí, estan allà, els tinc pensant. Doncs hem pensat, escolta'm, no, perquè en comptes de fer els parlaments, que jo suposo que les persones acostumades a fer parlaments també diuen, ostres, ara de parlaments una altra vegada, els periodistes sempre fem propostes i dic, escolta'm, per què no ho convertim en una entrevista a 4 bandes curta i que sigui molt interessant? Doncs no hi haurà parlaments, els hem ajuntat a tots i farem una entrevista curta i molt interessant a 4 persones molt interessants. Jaume Cabrera, president de la Fundació Antigues Caixes Catalanes, ja podeu pujar per ordre i en Jaume que s'assegui aquí al meu costat. Carles Soteres, director de zona de BBVA a Terrassa, Rosa Voladera, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Terrassa i Lluís Baulena, secretari general de Cultura de la Generalitat de Catalunya. I us podeu seure, mira per ordre que us he anat cridant, i un cop al lloc, si voleu, us podeu treure la mascareta que estem en distància. Us sembla bé, no? Ah, que sí? Sí. Clar, molt, hi ha algú que diu molt. Clar que sí, ja ho veureu. Senyor Rivera, com estem? Molt bé. M'agrada veure-li la cara. Sí. I tant. Sí. 14 edicions d'aquest premi. Es diu aviat. Jo feia números, l'any que ve farà 30 anys. 30 anys que aviat és dit. I la sensació, senyor Rivera, és que com més temps passa, més sentit té encara continuar fent coses com aquesta, continuar impulsant la cultura i la música. No té també aquesta sensació? Totalment. De fet, quan al començament has glossat la figura de la Montserrat Alavedra, jo pensava en ella i pensava també en els que van tenir la idea, fa uns 30 anys, de començar aquest premi, que la idea era de potenciar el jovent, donar-los l'oportunitat de créixer, incentivar-los a seguir aquest camí de la música i donar-los l'oportunitat, com han dit alguns d'ells, de donar voltes per Catalunya, fer girs i donar-se també a conèixer. O sigui, és aquesta interacció amb el públic el que em sembla que fa grans els artistes i a la vegada també dona oportunitat al públic a disfrutar d'aquesta música que fa aquesta gent. Ja fa temps que ho fem, amb el BBVA estem impulsant una sèrie de premis, un d'ells és aquest, teatre, literatura, cinema, etc. I la nostra intenció és continuar potenciant la cultura. I com deies, crec que si era interessant fa 30 anys, continua sent-ho ara. I més sortint d'aquesta pandèmia. Jo crec que la il·lusió de tornar a veure cares assentats aquí, trossos de cara, assentats aquí escoltant la música en directe, és una sensació fantàstica. Ha sigut emocionant. Jo feia molt de temps que no sentia, molts mesos ara, música en directe i no sé vostès o vosaltres, jo m'he emocionat. El que transmet, estem tan enllaunats, ens perdem tantes coses amb la retransmissió. Sort que les tenim, sort que tenim la tecnologia, però la veritat és que els músics ens troben a faltar al públic i el públic trobem molt a faltar també els músics. Senyor Soteres, des del BBVA acompanya, com ens deia a la Fundació Antigues Caixes Catalanes, amb totes aquestes activitats que realitza al llarg de l'any. I és molt important que una entitat com la seva inverteixi en cultura i en música. I ara més que mai, jo li preguntaria si invertir en cultura és invertir també en una societat millor per tothom. Absolutament. Invertir en cultura és invertir en el futur. Realment, nosaltres, el compromís amb la cultura neix del convenciment que la cultura és un eix vertebrador per a la societat, és un eix estructural i que ens enriqueix com a societat. Pensem que les empreses podem recolzar, hem d'impulsar, hem d'acompanyar, hem de contribuir a fer créixer la cultura perquè al final és un patrimoni que gaudim tots i nosaltres volem aportar aquest gra de sorra. També crec que hem de crear oportunitats per aflorar aquest talent creatiu i també per recolzar i donar visibilitat a tot aquest esforç, tot aquest treball de fons que hem vist fa una estona
i en aquest sentit seguir impulsant, com també deia el Jaume, els premis culturals amb la Fundació d'Antigues Caixes Catalanes. I com comentaves, jo diria que ens enriqueix la sensibilitat, el donar-nos una visió diferent, ens aporta una visió que ens obre la ment i aquest enriquiment, aquest creixement de la sensibilitat ens enriqueix i ens millora individualment i també com a societat. Per tant, absolutament. I tant que sigui important algú que et doni una oportunitat, perquè quan veus tot aquest talent, i dius, realment a la vida tots necessitem que algun dia algú et doni una oportunitat, perquè si no, no acabes arribant al lloc i és important que això, que empreses i entitats com vosaltres donin aquestes primeres oportunitats. Senyora Boladera, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Terrassa, són els nostres anfitrions una vegada més. Que bé que ens tracten, No se'ns trauran de sobre ni amb aigua calenta. Ja aviso perquè estem molt bé. Un any més aquest premi se celebra a la ciutat de Terrassa, de les proves al conservatori, a l'auditori, és a dir, estem molt contents. Què representa per la ciutat acollir esdeveniments com el nostre, per exemple? M'agrada que em facis aquesta pregunta. Molt bé, no la sabia, no estava preparat, tot això és espontani. Home, la veritat és que per nosaltres, evidentment, és un orgull i un honor i voldria fer una menció especial als Amics de les Arts, que és d'on va néixer, a través de la figura de la Montserrat Alavedra, i ja de fa tants anys, i com deies tu, a tothom i a totes les persones i empreses que hi donen suport i que ho fan possible any rere any, i sobretot aquest any tan especial. Terrassa, m'imagino que amb la majoria de ciutats, és evident que ens agrada projectar-nos, que ens agrada projectar la nostra ciutat, la nostra cultura, o tota la feina que fem a través de la cultura, però també ens agrada saber i definir quin tipus de ciutat i quin tipus de cultura i quin model ens agrada projectar, perquè crec que aquest premi ens fa brillar molt. El que passa que penso, i m'agrada avui compartir això amb vosaltres, que no tots els joves de Terrassa tenen accés, per exemple, a formació musical de qualitat. I això és una de les coses que des del nostre Ajuntament estem treballant i m'agrada compartir amb vosaltres aquest pensament perquè aviat tindrem bones notícies. Que bé! I aleshores espero que el jurat dels propers premis igualien oportunitats per tots els joves de totes les situacions socials i econòmiques que estiguin visquent i sigui encara més difícil fer el veredicte. Aleshores, penso que aquest és un premi, com deia, que brillava i que nosaltres treballarem perquè aquests camins de llum siguin oberts per tothom per igual. Per tant, només puc dir que gràcies a tots vosaltres i que visca la música i que visca la cultura, que cura. I tant que sí, que visca la música i la cultura, que l'hem necessitat durant el temps que estàvem tancats, mai s'havia consumit tanta música, la necessitàvem, la necessitem i la necessitarem més, i també el sector musical necessita un acompanyament important. Senyor Balena és director general de Cultura de la Generalitat, em mira de reüll, perquè abans de començar li he dit que li faria 3 preguntes. I m'ha dit, per què a mi 3 preguntes i als altres una? Dic, home, aprofito que el tinc aquí, que tenim moltes coses per preguntar-li. Vostè és relaxat i tranquil, eh? Totalment tranquil i relaxat, cap problema. I tant que sí. S'ho ha passat bé? Molt. Primer de tot, el que penso que hem de fer és ressaltar la qualitat i l'excel·lència de tots els músics que han tocat avui, tant els finalistes com els que heu guanyat i els que esteu també a punt de guanyar el Gran Premi. Penso que el talent que tenim a Catalunya és molt gran i avui precisament n'hem gaudit molt. Que diferent que és per això viure-ho en directe que viure-ho a distància, viure-ho amb streaming. Sap greu perquè hi ha molta gent que ho està vivint amb streaming, però la voluntat precisament és poder, el més ràpid possible, tornar a una certa normalitat i gaudir-ho.
parlem d'això, perquè donàvem xifres al principi. Jo deia, sobretot, ha estat afectadíssima, evidentment, la música en directe, els concerts, el que ens agrada de viure, la cultura. Jo estava mirant aquest Pla Integral de Música de Catalunya, que evidentment podia preveure moltes coses, ja entenc que una pandèmia no, la pandèmia no estava, jo crec que al full de ruta de ningú, però suposo que caldrà revisar els objectius estratègics a curt i mig termini. No sé si ja ho estan fent o com s'està plantejant aquest camí. Precisament diríem que el Pla Integral de la Música ens ha permès una cosa molt important en el temps de pandèmia, cosa que no pensàvem que seria, i és precisament el fet d'aglutinar els músics amb l'Associació Catalana de Músics. Per què ha sigut tan important això? Per trobar uns interlocutors en el món de la música, que és tan diversa, que a l'hora de la veritat diguem, home, doncs anem a parlar de veure com ho podem fer i anem a establir reunions a veure quines són les necessitats, com podem ajudar, perquè la paraula és aquesta. Com podem ajudar? Què necessiteu i cap on podem anar? Establim taules de diàleg amb els doctors també, senzillament per conscienciar-nos tots i de dir què necessitem uns i què necessitem també els altres, què necessita el país i a partir d'aquí com podem avançar col·lectivament. Aquest seria un element del Pla Integral de la Música. Però n'hi hauria un altre també molt important i avui m'ha agradat. Hi ha hagut uns dels músics que han guanyat el Premi de la Música Catalana, precisament, sembla que era un quartet que tocava la música de Robert Gerhard. Precisament aquest Pla Integral de la Música ens ha permès retornar o fer aflorar el tema del patrimoni musical català, amb les commemoracions, per exemple, de Robert Gerhard i de Joan Manent. Per tant, això també és molt important i val la pena. I per altra banda també el fet de potenciar el que és el sala.cat, aquests concerts, de dir, doncs hi ha més de 100 actuacions arreu de Catalunya. Per tant, és dir, anem impulsant. I això no és gens de cofoisme, és a dir, no ens agrada la situació que hem de viure i hem de continuar-la potenciant. Però com a mínim tenim aquests elements. Per tant, l'hem de reactivar aquest pla de la música senzillament per avançar col·lectivament. Els músics que no se'ns en vagin, que ens ho deien aquí, que els músics se'n van, llavors costa que tornen, algun dels músics joves ens deien no, és que abans de la pandèmia ja estàvem malament, ja sempre ens mirem, no calen els països nòrdics, a França el tractament que fan dels músics sobretot, de dir, bueno, ens falta avançar, evidentment. Ara estem en un moment, jo diria que la música no està a la UCI, però escolta'm, hi ha algun sector musical, sobretot de la música en directe, que ho està passant molt malament. Hi ha algunes línies d'ajuts, però evidentment amb tot el que està passant no són suficients. Iniciatives com per exemple aquesta d'avui, iniciatives privades que fan, que també donen aquest suport, aquestes primeres oportunitats, com es valoren des del govern? Excel·lentment. És a dir, excel·lentment. Ho hem vist, hem gaudit. És a dir, si una cosa tenim clara és que en cultura, normalment en moltes altres disciplines, però en cultura més i en la música també, res es pot fer d'un únic sector. El sector públic o el sector privat no hi ha aquesta dicotomia. Ha de ser el sector públic-privat per treure el millor de tots plegats. En tot cas, potser diríem que hi ha deficiències que hem d'anar palesant i la idea seria avançar en aquest sentit, com podria ser un mecenatge. És a dir, segurament que amb un mecenatge, iniciatives d'aquestes, en podríem tenir més. La famosa llei de mecenatge. La famosa llei de mecenatge, mecenatge, però no acaba d'avançar. Que una part ens depèn de l'Estat i aquesta la tenim molt congelada i una petita part que ens depèn d'aquí, que precisament el que volem és incentivar-la per avançar. La llei de mecenatge que també retorna d'alguna manera a les empreses tot allò que inverteixen, en aquest cas amb la música, amb la cultura. Sí. 3 preguntes o 4, han passat bé, no? Sí, fins i tot jo us diria que hi ha un altre element que és importantíssim i és el canvi conceptual que hem fet en tot aquest procés de la pandèmia. És a dir, en la primera part de la pandèmia estàvem ajudant o subvencionant per a aquelles activitats que estaven cancel·lades. És a dir, dèiem que ja que no s'ha pogut fer, anem a ajudar aquestes activitats. I després, a partir del setembre, hi va haver-hi un canvi conceptual important. Quan vam dir cultura bé essencial, el que era important era començar a ajudar amb diner públic perquè les activitats no es cancel·lessin. És a dir, que l'activitat es fes, perquè si es fa activitat veiem l'excel·lència dels músics en aquest cas, però també, per altra banda, hi va el públic. I a partir d'aquí es comença amb aquesta sinergia. Com ajudem? Doncs, per exemple, si les activitats tenim un 50%
per la resolució de salut, que aquí només poguéssim ser un 50%, nosaltres ajudarem fins un 16% més, és a dir, fins a arribar al 66%. És una iniciativa que no hi ha cap altre lloc, i tothom ens ho diu, que ens ho reconeix. Fins i tot a Europa en aquests moments ens envegen i ens miren a Catalunya dient què heu fet a Catalunya, que ho teniu obert i en canvi nosaltres ho tenim tancat. I torno a dir, no és cofoisme, és senzillament posar els diners amb les necessitats ajustades al país. Quan hi va haver, per exemple, el confinament municipal, doncs llavors les ajudes per aforament, per entrada, de dir, si la gent paga entrada, doncs un 16% el pagàvem nosaltres, en el moment del confinament donàvem un 24%, perquè sabíem que hi havia més limitacions i el que volem és que l'activitat no s'aturi. Que no s'aturi i precisament diríem que ajuntaments com els de Terrassa ens ajuden precisament a continuar les programacions. És a dir, no és dir, ostres, doncs ho passem malament, potser això no ho programarem i potser aquests diners ens faran feina. No, aquests diners es necessiten per cultura. Per tant, o reprogramem o continuem programant perquè amb l'ajuda de tots podem avançar. Gràcies, senyor Balenes. Què us ha semblat aquest canvi dels parlaments per l'entrevista? Bé, no? Interessant, una mica d'aplaudiment, que així els donem una mica... I no fem patir més els dos finalistes que queden, perquè aquí tinc un sobre que posa primer premi, que demano a Carles Soteres, li dono el sobre. Es poden posar drets, perquè ara és el moment d'anunciar quin és el guanyador, després ens farem la fotografia, així podran retirar també els tamborets, els companys quan vulguin. I, atenció... El jurat del 14è Premi BBVA de Música de Cambra Montserrat Alavedra decideix atorgar el primer premi, consistent en una gira per Catalunya valorada en 20.000 euros, per la seva solidesa i cohesió de grup, maduresa, diferenciació de colors i musicalitat, a Trio Da Vinci. Trio Da Vinci, guanyadors d'aquest 14è Premi BBVA de Música de Cambra Montserrat Alavedra. T'has d'agafar el guardó, això és ser el cert. Te l'agafes perfectament, ja pots venir. Àlex Ramírez, en representació del grup. Si us sembla, ens posem... Mira, et pots posar la marca del mig, Àlex, i a les marques blanques la resta. Aquí davant n'hi ha una, aquí n'hi ha una. Aquí? Sí. No, l'altra està aquí, l'altra marca està... Ah, d'acord. Jo deia, la marca és aquí, que s'hi posi qui toqui per protocol. Aquí, a la marca aquí, perfecte. Estem en distància, si voleu us podeu treure la mascareta per fer la fotografia. Estem a 2 metres de distància. No us oblideu de somriure. Espereu que s'ha enganxat una arracada. No feu fotos ara, No, és veritat, fa molta ràbia. Ara sí, endavant, ara sí les fotos. El Trio Da Vinci, com us deia, a cavall entre Barcelona i París, format per Maria Florea, Marion Platero i Àlex Ramírez, que és el que ens ha pogut acompanyar aquest vespre aquí. Un fort aplaudiment. Gràcies a tots i, Àlex, ens agradaria escoltar-te, si vols anar al faristol, ens agradaria, si ens vols dir, podeu tornar al vostre lloc, quan vulgueu. Hola. Hola. Se sent, No piquis el micròfon, que això fa molta ràbia, Sí, no ho he de fer. Vale, no ho facis. No? Vols que et faci una pregunta? No sé. Som músics, Li has preguntat a tothom. O no? Doncs jo et pregunto, i tant que sí. Jo t'he vist tocar, emocionat amb els rínxols que t'anaven amunt i avall, i m'ha encantat. Moltes gràcies. Què sentiu? Què significa per vosaltres? Vau quedar segons l'edició passada. Vam quedar segons l'edició passada. I vosaltres, vinga, tornem-hi, no? Amb aquelles ganes, doncs, això, de progressar, de tirar endavant. Bueno, per nosaltres, quan vam venir l'edició passada del concurs, feia 3-4 mesos que tocàvem junts només. I el fet de tenir el segon premi i el feedback que vam tenir tant dels companys finalistes com del jurat ens va encoratjar molt a seguir endavant amb el projecte i
Clar, ens hem decidit tornar a presentar primer perquè el premi és, realment, com comentava abans en Bernat, és un premi molt interessant, tant per la part econòmica com per les portes que et pot obrir aquí al país. I bueno, res, per això, ens va tornar a presentar precisament per això. I molt contents. Segur que les meves companyes, que la Maria tenia un concert avui i la Mariona està a París, vull dir que no han pogut existir, però molt contents. Esteu enfeinats, ells ens comentaven, recordem, les dificultats de mobilitat, el fet que una de vosaltres estigués a París, com s'us ha complicat la vida amb tot aquest any, també totes les cancel·lacions que heu tingut. Ja sabeu que teniu aquesta gira per l'Auditori de Barcelona, l'Espai Ter de Torroella de Montgrí, el Museu Pau Casals del Vendrell, l'Enric Granados de Lleida i l'Auditori del Conservatori del Liceu. Que bé, no? Sí, molt bé. Són espais emblemàtics de Catalunya i és un goig poder actuar en aquests espais. Doncs res, Trio Da Vinci, moltes felicitats per molts anys i endavant, que no us aturi ningú. Un aplaudiment, moltes felicitats. Estem acabant, Estem acabant. Però fixeu-vos el talent, quant de talent que hem vist avui aquí. I el talent, com n'és d'important, primer detectar-lo, i després donar-li ales, que d'alguna manera és el que fa aquest premi, donar ales al talent. També acompanyar-lo, aquest acompanyament, motivar-lo, mimar-lo, projectar-lo i estimar-lo, perquè a tots ens agrada que ens estimin, i el talent no només s'ha de fer tot això, sinó que també l'hem d'estimar. Avui tenim la gran sort de poder gaudir d'aquest talent musical. L'hem gaudit al llarg de tota aquesta gala, però encara ens queda la rematada final. Com sabeu, al mes d'abril se celebrarà el 5è Premi BBVA de Música al Talent Individual, que té com a objectiu precisament potenciar la formació musical dels joves músics estudiants per facilitar que puguin fer aquesta projecció i dedicar-se professionalment a la música. Jo diria que són la cantera del Premi Montserrat Alavedra. Ens acompanya avui, ara, aquí, la guanyadora del darrer Premi Talent, que és la violoncel·lista gironina Mar Gimferrer, acabada d'arribar d'Àustria, on està estudiant al Conservatori de Feldrich, amb una beca que li han concedit precisament pel seu talent. Mira, ja la sentia, que venia. Un aplaudiment. Ara, si vols deixar l'instrument, que jo sé que, escolta'm, l'instrument és molt important, i ara et donem el micròfon, i quan tinguis el micròfon et pots treure la mascareta i així conversem i ens veiem les cares, perquè diu, ai, si em podré treure la mascareta? Sí, estaré molt lluny. Només té 19 anys, aquí on la veieu. És gironina, deixeu-m'ho dir, perquè jo també soc de terres gironines i ens reconeixem, els gironins i les gironines. Com estàs? Molt bé. Benvinguda. Sé que estàs molt contenta d'estar avui aquí, Sí, gràcies. Que quan et vam trucar, diu, ai, sí, que bé. Sé també que hi ha gent de la teva família entre el públic que t'acompanyen. Tens ganes de tocar? Tens ganes d'estar avui aquí? Sí, esperem gaudir i tocar i gaudir, exacte. Que bé. Que no hi ha molts concerts en aquesta situació, per tant, clar. sempre s'agraeix tocar. Escolta, Marc, tu dius que dedicar-se a la música és un regal. Explica'm per què. Home, jo crec que la música, molts sabem que ens aporta, crec que, unes emocions, una sensibilitat i jo crec que algo que és únic i que poques coses, que hi ha poca cosa que ens aporta el mateix que la música i molta felicitat, i té una part també molt social, que és, per exemple, tocar música de cambra, que aquest premi avui va d'això, i jo crec que és poder-se dedicar a la vida d'una cosa tan enriquidora com això i poder-ho gaudir, doncs no té preu, i quina sort poder-s'hi dedicar. I quina sort, i fer-ho tan bé, perquè clar, escolta'm, t'ho has de dedicar i fer-ho tan bé. També dius que cal un bon tàndem, parlàvem ara de talent, no? Entre talent i treball. Sí, home, jo crec que el treball, molta gent té aptituds i talents, i jo crec que el treball és una part essencial i crec que és molt important en aquest procés, i molt treball, i jo crec que la paraula clau, suposo també, almenys per mi, és constància, que és aquest, jo crec que sacrifici que hem de fer els músics de l'estudi diari i anar pensant en projectes i tenir metes, i jo crec que és això, un treball molt regular de cada dia que no pot faltar i s'ha de fer, però val la pena.
hem parlat, ha sortit molt el verb acompanyar, i quan penso en acompanyament i penso en tu, penso en la teva professora, perquè tu dius que per fer aquest camí difícil, de molta feina, molt de talent i molta feina, has d'anar molt ben acompanyat i acompanyada, i en aquest cas la figura del professor, jo dic professora perquè la teva és la Beatriz Blanco, és molt important. Explica'm per què i com, de fet, per culpa, entre cometes, de la Beatriz, estàs en aquests moments a Àustria. Bé, jo crec que els professors són una gran part molt essencial de la nostra carrera i els hi hem de confiar tot en els anys d'estudi i confiar en ells, i crec que és molt important trobar un professor amb el que t'hi sentis a gust, i per això va molt bé anar a cursos i a masterclasses i conèixer diferents persones, professors i moltes diferents idees, i sempre acaba havent-hi professors amb qui potser ens entenem més, i jo crec que és molt important entendre-s'hi bé, tant en la part musical com personal, perquè crec que quan hi pots tenir un apropament i com més et coneguin, més et poden ajudar, crec jo. Llavors crec que és molt important sentir-te bé i poder-hi parlar del cello i la música tècnicament, però també potser en la part psicològica i mental, que és molt important en aquesta carrera, crec jo, i té un gran pes. Tant. Et tracten bé a Àustria? Sí, jo no em queixo. Però tornaràs, Però jo ho dic allà amb segones, no? Dic que et tracten molt bé, però tornaràs, no? No, aquí és sempre a casa, jo crec. Sempre a casa, no? Està bé, aquest accent de casa, jo m'encanta escoltar-la. Ens tocaràs una peça que Déu-n'hi-do, ara ens explicarà per què. Ens tocaràs una peça, no sé si dic complicada o complexa, que són coses diferents. El primer moviment de la sonata de Sostakovich per violoncel, i ho faràs acompanyada de l'Helena Ginés, la pianista, que crec que la tenim allà al darrere. Si vols sortir, li fem un aplaudiment. Ja la tenim aquí. Benvinguda, Helena, pots seure. Per què has escollit precisament aquest fragment? Bé, aquesta peça és una peça que he estat treballant aquest curs, hem d'anar treballant diferents peces, i crec que és una peça molt popular en el repertori xelístic i que se sent regularment i és molt coneguda entre els xelistes, i no sé, a mi m'agrada particularment perquè crec que potser sí que és una mica complexa, però crec que té moltes energies i molts colors i molts caràcters diferents que crec que fan molt enriquidora una peça, i crec que és important tenir caràcters diferents i això, i disfrutar. Doncs avanti, tuti. Mira, fem així, em dones el micròfon i endavant la Margin Ferrer, acompanyada de l'Helena Ginés, ens interpreten aquest primer moviment de la sonata de Sostakovich per violoncel. Endavant.
Que bé. Jo que la mirava des del costat, s'acoplava l'instrument. No sé si des de davant teniu aquesta perspectiva, però jo semblava que com si l'instrument tingués vida. Ho hem gaudit, que sí? És que, mira, ella hi ha una senyora que és de la família. No. Ah, no, vale, no li treu mèrit, si fos de la família també ens agradaria, però com que la veig... Clar, és que avui hem fet dues coses molt exòtiques, Hem fet un acte en públic i hem tingut música en directe, Som tots plegats uns privilegiats. Plató va dir que la música és per l'ànima el que la gimnàstica és pel cos. I de gimnàstica n'hem fet molta, aquest any que hem passat, però de música també n'hem escoltat molta, i la que hem d'escoltar encara, que la necessitem. Hans Christian Andersen va escriure que on les paraules fallen, parla la música. I jo penso, tant de bo s'escoltés molta més música als despatxos on es prenen decisions importants. Perquè si no la deixem parlar a la música, tindrem moltes més raons per tornar-nos bojos. Això ho va dir en Tchaikovsky, i alguna cosa devia tenir de clar. I això no ens ho podem permetre com a societat. El que estem convençuts, les institucions, empreses i persones que hi ha al darrere d'aquest 14è Premi de BBVA de Música de Cambra Montserrat Alavedra, és que la música pot canviar el món, perquè la música pot canviar les persones. I això ho va dir el cantant d'U2, en Bono, que de tant en tant també tenia alguna de bona. En nom de la Fundació Antigues Caixes Catalanes i BBVA, gràcies per acompanyar-nos en aquesta edició des d'aquí, des de la sala d'actes del Centre Cultural Terrassa i també des de casa vostra en streaming des d'aquest canal Terrassa Televisió, que sé que les càmeres estan per aquí, ara no sé quina és la meva, però jo saludo. Gràcies a tots i a totes. Ens tornem a veure ben aviat, d'aquí 2 anys, i que no pari la música. Moltes gràcies.